Avui prepararem llenties estofades. A continuació, els ingredients. No patiu, que els deixem a la capçalera i aniran sortint durant la recepta. Aquesta recepta de llenties és una recepta de les de sempre. Un plat que no necessita acompanyament i que ens deixarà ben tips. Llegums, carn, patates, verdures, hi ha de tot. Au, va! Començarem preparant alguns dels ingredients. Salpebrarem les costelles de porc. Tallarem la ceba a trossets mitjanets. I farem el mateix amb el pebrot verd. Pelarem la pastanaga i la tallarem a rodanxes més aviat gruixudetes. Pelarem i escapçarem les patates. Tallarem el tomàquet. I traurem les llavors de dins. Esclafarem els grans d'all. Un cop preparats tots els ingredients, posarem oli a una cassola i ficarem els 2 grans d'all. Afegirem les costelles de porc i les daurarem fins que quedin ben rossetes. Les marcarem a foc més aviat fort. A continuació, li afegirem la fulla de llorer i totes les verdures que havíem preparat. La ceba, el pebrot verd, la pastanaga les patates i el tomàquet. Ho taparem i ho cuinarem tot a foc mig durant 5 minuts. A continuació, posarem les llenties seques i una mica de pebre vermell fumat. Farem unes voltes i afegirem 1,5 litres d'aigua. Amb aquesta quantitat d'aigua, les llenties quedaran caldosetes. Ja ens interessa això, després veureu per què. Ho taparem i ho deixarem a foc molt suau. Quan comenci a bullir, ho tindrem uns 30 minuts. Durant aquest temps, potser us voleu subscriure al nostre canal. I toqueu la campaneta. Passat aquest temps, ho tastarem i afegirem la sal que calgui. Li posarem nou moscada ratllada al gust i a continuació afegirem els xoriços i els botifarrots dolços. Ho acomodarem tot i deixarem fent xup-xup suau durant 15 minuts més. Amb aquestes quantitats mengen 4 persones i sobra una mica per un mes. Per posar-ho a la nevera o al congelador, caldrà guardar el caldo per una banda i les llenties per una altra. Per això necessitem 1,5 litres d'aigua. Pararem el foc i retirarem els xoriços i els botifarrots. Ho tallarem a rodanxes i ho tornarem a ficar a la cassola perquè deixi anar tot el seu gust i quedi ben impregnat.
Fem 4 voltes per integrar-ho tot i ja ho tenim. A qui no li ve de gust un bon plat de llenties com aquestes, Si respecteu els temps de cocció i la intensitat del foc, us quedaran unes llenties com aquestes, senceres, sense pells, amb les verdures al punt. Perfectes. Salut i bon menjar!